que ningú vol, encarregat sense tal de festes aquests darrers anys. Bones tardes, gavellins i festers de la contrada. Primer de tot, vull donar les gràcies a l'Ajuntament i regidors de Capdepera per triar-me per fer aquest pregó. Mai no ho hagués pensat, però aquí hi som i ho penso defensar el millor possible. Per qui no em coneix, som la Yolanda Izquierdo de la Rosa, artesana de la llata pel Consell de Mallorca i nascuda a Capdepera. Som la Yoli, Yolitas, la dona del sabater a la Yoli de Can Argos. Som la filla d'en Felipe Izquierdo, nascut a Jaén, bon cuiner i pastisser, amant del camp i la natura, i d'Anna Maria de la Rosa, nascuda a Albacete, una dona plena de coratge, lluitadora, empoderada i molt fanera. Som quatre germans. En Felipe, de la cafeteria de la Batllada, na Espe, la dona més valenta que conec, en Javi, el més simpàtic, i jo, la més petita i amb molt de salero. Estic casada amb Nargos i tinc una filla, na Sara, que és el que més estim del món. Bé, anem per feines. Gràcies, poble de Capdepera, per tenir aquesta gent meravellosa on he pogut créixer i aprendre. Vull dir gràcies al meu padrino Jaume Llaneres i la meva estimada Barbara Alzina, Jaume i Barbara d'Escuba. Un bes allà on sou. Que em van ensenyar la cultura mallorquina, les tradicions i sobretot la festa. Gràcies també a la meva madrina, Maria Llaneres Alzina, na Lupe, per ser el meu sempre seguir i sempre poder comptar amb ella. Madrina, t'estim! I el seu home, en Pedro Cervera, que mai diu res, però sempre està pendent de tots. Bueno, la gent de Capdepera, la més festera! Visca Capdepera! Visca! La gent de Capdepera, la que defensa la cultura. Visca Capdepera! Visca! La gent de Capdepera, la que treballa la llata. Visca Capdepera! Visca! La gent de Capdepera, la que manté les tradicions. Visca Capdepera! Visca! Parlant de tradicions, aquests darrers anys han estat plens de descobriments per jo. La llata. Amb el meu mestre, Tino Adobé, que em va ensenyar a fer llata l'any 2012 a l'Escola d'Adults de l'Ajuntament i amb l'ajuda de l'associació Art de la Palma, de la qual som sòcia, he après a transmetre aquest art i tradició que crec que estic aconseguint. Darrerament, al meu taller a Cala Rajada, he fet classes de llata i ha comparegut mig poble. Estic molt contenta amb tota aquesta gent que vol aprendre a fer llata, sia per recordar les padrines o per aprendre a trenar fibres naturals. Hi ha gent de diferents edats i nacionalitats. Tenim el grup Cuquet i Costura i Llata, que són els més petits i xelestos. Les lleteres de gallines, el grup de llata teixida i el de llata en puntes, que són les més avantatjades. I també el grup de llata o lletó al inici de la llata. I com no, els homes de la llata. Cada dimarts, amb aquest grup, és com obrir un llibre nou. A més de trenar la llata, aquests experimentats homes conten les seves vivències pel món. Quina és la millor? No ho sé. Però les rialles sempre són assegurades. És un plaer poder compartir, ensenyar i a la vegada aprendre amb tots els meus alumnes. Bé, les festes de Sant Bartomé. Per jo són les més especials de tot l'any. I vos demanareu per què? Perquè faig els anys. Sí, el dia de Sant Bartomé, dia 24 d'agost, és el meu aniversari. I a Capdepera, cada any me fan la festa i tot.
com no he d'estar agraïda amb el meu poble. Sant Bartomeu són festes que he disfrutat molt de ben petita. Amb 8 o 9 anys ja ballava la verbena fins la de matinada. No puc oblidar la llefa de Can Patilla que encetava la bauxa, les carreres de cavalls, concerts de la banda o el ball de bot a la plaça del Sitjà on jo ballava de petita a l'agrupació Castell de Cap de Pere. Ara també tenim els dimonis de foc de la Solera Gavellina, Batucap, els gegants, la coral, teatre, la cursa Sant Bartomeu, el carreu gavellí, disfrutant de la festa blanca i tots els actes preparats pels infants. De tots aquests actes, les revistes Cap Vermell i Cap de Pere sempre es tenen ben informats. Per això, i més, i tot això, és el que ens espera a partir d'avui. Vos convido a disfrutar de les festes i tots junts fer poble, perquè els nostres records, vivències i tradicions continuïn a ser part de la nostra història. Visca Cap de Pere! Visca! Visca Sant Bartomeu! Visca! Tomeu, tomeu, tomeu! Thank you.